l'alcalde d'Igualada, el senyor Marc Castells, que ens acompanyi a l'escenari. Aquest ha estat el resultat d'una ferma aposta col·lectiva i tot l'esforç col·lectiu es compon sempre de la suma de petits i grans esforços individuals. Tanmateix, avui volem reconèixer la tasca d'una persona que la seva dedicació ha contribuït a fer de l'esport igualadí un fonament essencial de la nostra ciutat. Aquesta persona, l'any 2017, es va ficar al cap que al Club Handbol Igualada li faltava alguna cosa per ser una entitat millor. El seu entorn laboral i els seus coneixements li deien que hi havia gent que no podia practicar molt perquè era diferent i ella això no ho acceptava. Va remoure-se a terra, va buscar estudiants, va fer tot el que estava a les seves mans per aconseguir el seu objectiu, que l'handbol fos practicat per tothom. I amb molt de treball ho va aconseguir. Sempre alhora, però, incansable en l'assoliment de la seva idea, també va aconseguir que 15 nenes i nenes amb necessitats especials comencessin a entrenar amb vol. 12 anys més tard, aquest grup s'ha multiplicat per més de 2 i ha aconseguit que participin en una competició reglada. Ha treballat per trencar tabús i per fer una entitat i uns esportistes millors. Estem parlant de la senyora Gemma Cubí Guim. Un fort aplaudiment. El projecte aquest espècie va començar tan bé com hem dit fa 2 anys, amb 3 pilars bàsics que van sortir de la meva emoció, bàsicament. Un que era el creure fermament en els valors de l'esport, en els quals hi crec molt destacat. L'altre era el creure fermament i apostar per la integració, de la qual estic convençuda. I l'última, que era confiar plenament en els nens i nenes i nois i noies amb discapacitat, que estan plens de capacitats que encara no hem descobert, i això era la meva feina, no? Ajuntar els 3 pilars i de quin és el projecte. Aquí pràcticament acaba la meva feina. Les 3 coses juntes doncs han fet possible que gràcies a un gran grup, que és el Club Handbol Igualada, també ho ha fet possible. Ells han acollit, ells m'han ajudat i jo només he fet que donar eines, posar suports, donar el que necessita qualsevol altre equip de qualsevol altra entitat, grup o qualsevol entitat que vulgui fer qualsevol cosa. Per tant, ells no necessiten res més que ser i això és el que hem fet. Aquí estem, portem 12 anys i mentre ells vulguin, doncs aquí estarem. I ja està.